Benvinguts a La Corda Fluixa, un podcast sobre música, caos i equilibri, tot i que aquest últim no tant. Presentat per Jordi Vives i Marc Granger. Benvingudes i benvinguts a La Corda Fluixa. Ja hem tornat. Primer de tot, Marc, Edu, el nostre tècnic, artista, gent que ens escolteu, tinguem tots un bon 2026. I tornem amb bons i nous propòsits, perquè si bé és cert que quan en Marc i jo vam seure en una taula d'un bar, ell amb una birra artesana i jo amb un vi negre, ens imaginàvem fent aquest programa tot entrevistant els nostres ídols, déus de l'underground mainstream, de l'ecosistema català. Com deia el mestre Rubén Blades, la vida te da sorpreses, sorpreses te da la vida. I quan La Corda Fluixa va fer el seu primer plor, vam veure claríssim que l'objectiu d'aquest programa no havia de ser entrevistar els ídols del present, que també, sinó entrevistar els i les ídols del futur, aquells que, com nosaltres, s'autogestionen per tirar endavant, per ser escoltats i fer créixer una comunitat al voltant del seu propi projecte. I així comencem aquest any nou, acompanyats d'un artista que se'ns va presentar com a emergent. Després en parlarem d'aquest concepte. Comencem La Corda Fluixa, doncs, com ho fan els valents, mirant al futur. Marc, tot teu. Avui a La Corda Fluixa ens visita un projecte que arriba amb flors a la mà, però que no ve exactament a celebrar res. O sí, depèn de com entenguem això de perdre, de deixar anar i de continuar endavant mentre encara fa una mica de mal. És un projecte artístic i sonor que fusiona la guitarra i la veu, crues, properes, amb textures i atmosferes electròniques que no abracen, però tampoc et deixen caure. Tot plegat de colors, de llums, per explicar històries que no busquen fer soroll, però que travessen i que segurament ens sentim identificats en alguna etapa de la nostra vida. D'aquelles que t'obliguen a escoltar amb calma i que, sense demanar permís, connecten amb alguna cosa molt íntima. El seu disc, Amb les flors a la mà, és un àlbum conceptual dividit en 7 capítols, amb 7 cançons que corresponen a 7 etapes del procés de dol, no com a manual d'autoajuda, tranquils, sinó com un relat emocional honest, íntim i bastant poc còmode a estones. Un viatge que comença just al dia 0, al moment exacte de la pèrdua, que encara no hi ha explicacions, només buit, enyorança i aquella negació estranya que et fa pensar que tot potser no ha passat del tot. El primer tema que presenta, Amb les flors a la mà, capítol 1, Absència, obre aquest univers i posa paraules i metàfores a aquest estat inicial. Imatges com Em quedaré amb les flors a la mà o Aquest camp de girassols, jo el seguiré regant, parlen d'aquesta necessitat gairebé absurda de continuar estimant allò que ja no hi és. Perquè sí, a vegades estimar també és això, regar camps que ja no donen res, però que encara signifiquen molt. Tot i que el projecte neix oficialment a principis del 2025, arriba després de més d'una dècada d'experimentar, provar, equivocar-se i buscar el seu lloc, la seva estètica i la seva veu pròpia. I potser per això tot sona tan clar, tan decidit i tan poc impostat. Pop i cançó d'autor, amb una mirada feminista i LGTBI, posant la veu al centre i deixant que la producció acompanyi sense molestar. Avui, a La Corda Fluixa, parlarem de dol, de ruptures, de processos creatius, d'artistes emergents i d'això tan estrany que és transformar el que fa mal en cançons boniques, sense presses, sense filtres, perquè avui a La Corda Fluixa, amb les flors encara a la mà, amb totes i tots vosaltres, Etèria. Molt bé! Vinga, vinga! Hola, moltes gràcies. Hola, Quina intro més xula, m'ha encantat. Bueno, doncs, escolta'm, aquí a La Corda Fluixa ens agrada començar posant-vos cara, posant-vos veu i posant-vos personalitat. Així que, si et sembla, farem una ronda de preguntes llampec. Començo jo, continuarà en Marc, i ens les anirem tornant i tu les vas responent. D'acord. Han de ser per això ràpides. Vale. Rapidetes, picadita i a tono. Nom complet. Àlex Urbano Soler. Data i lloc de naixement. Barcelona, 11 de l'1 del 2006. Uau. Vi o birra? Birra, clarament. Gràcies, ets de les meves. Cafè o te? Cafè. Dolç o salat? Dolç. Platja o muntanya? Platja. Primer record relacionat amb la música? Quan estava veient una cosa a la tele i vaig veure una coral cantar i li vaig dir a ma mare, vull cantar una coral. I em va apuntar una coral i aquí estic. Mira, precisament la següent pregunta. La nostra última convidada de l'any passat, la Laie, i tu, la nostra primera convidada de l'any 2026, compartiu un espai comú. Així que, Etèria, cant coral o en solitari? Quina bona pregunta, eh? És més divertit coral. Sí? Sí. Molt bé. Vale, perfecte. Lloc on et sents com a casa? Al taller de músics. A la meva escola. Vale. Cançó que t'hauria agradat composar? Ostres,
Malamente de la Rosalía. Molt bé, hitazo. No està malament per començar. Quan ens vam conèixer virtualment, vas presentar-te com una artista emergent. Què significa per tu el concepte emergent? Quan creus que un artista surt d'aquesta zona d'emergència? És una pregunta complicada, realment. Molts cops, per mi la paraula emergent és com una espècie de curassa, no? Per dir, bueno, sóc emergent, si em voleu, doncs aquí estic, no? Però, bueno, ens podríem sentar moltes hores a debatir sobre aquesta paraula. Per tant, no era una pregunta tan llampec com ens realment amb la paraula artista emergent, realment. Però és com una presentació, no? És com per dir, bueno, sóc emergent. Així, no, és com una cosa d'humilitat, no? Sí, exacte. Sí. No, vale, perfecte, t'entenem. Al final, nosaltres també som un podcast emergent. Sí, totalment. Escolta'm, Etèria arriba amb les flors a la mà, però no sabem ben bé si ve a celebrar o a acomiadar-se. En quin moment vital neix aquest projecte? Doncs mira, et diria que el viatge és d'allò fosc fins a allò bonic, no? O sigui, comencem amb un moment doncs, com és una ruptura, no? Un procés del dol i acaba doncs, amb una superació d'aquest procés del dol. Llavors, al final celebrem, al principi plorem una mica. Al principi patim per després sanar, no? Al principi patim, totalment. Són 7 cançons, no? Exactament, cadascuna té un nom d'un capítol a part del seu títol original. Molt bé. I el teu projecte veu la llum el 2025, però clar, hi ha més de 10 anys de recerca i experimentació. Sí. Vull dir, què ha canviat ara mateix que t'hagi fet dir, ostres, ara és el moment, ara ja toca donar veu, i mai millor dit, al meu projecte, no? Després de tants anys Crec provant. que és la coherència. La coherència entre el que sento, el que dic a les cançons, com ho dic, amb quin idioma, amb quina instrumentació, amb quina producció, acompanyada de qui. Crec que tot va com en molta coherència amb mi, amb com sóc i amb el que vull dir. I tot camina cap a un lloc. Em faig molt sovint aquesta pregunta de aquest so de la bateria d'aquesta cançó m'encanta, però camina cap al que vull dir? Cap on vols anar tu, no? Potser no, potser sí. Llavors, crec que el que ha canviat ara és que abans potser anava com... Ara escric en anglès, ara m'acompanyo de gent que no em fa molt bé. No sé, em deixo aconsellar per un productor que no entén el que... Anava a dir destrossa la meva cançó, però sí, va destrossar, exacte, diguem-ho com és. Val. O no tinc clar, llavors em deixo com... La meva cançó de sobte és una cançó de pop-rock amb bateria, no li enganxa, no entenc, no m'acaba d'agradar, però penso que és inseguretat, I llavors crec que ara el que ha canviat és això, que tot té una coherència amb com sóc ara i amb el que vull dir, tot està... Sí, tant la part artística com la part del videoclip, de les fotos, de les portades, de tot, està completament decidit per mi, a consciència. És a dir, hi ha hagut una cerca de molt de temps, de tot aquest so i de tota aquesta metodologia a l'hora de treballar. Però un cop l'has trobada, ara t'és difícil trobar aquest equilibri entre la veu, els instruments, o ja ho tens clar i jugues? Sempre és complicat, però un cop vaig decidir que la veu estava al focus del projecte, la meva veu, perquè al final és el meu instrument, és el que he estudiat, també he estudiat altres, però és el meu instrument principal, llavors al final, quan potser volia posar la veu al centre, però no ho estava fent del tot, no? Potser no estava sent el meu focus, per molt que jo digués, vale, sí, la veu, però ho estic fent, ho estic posant al centre, i crec que el posar-ho realment al centre ha fet que tot acompanyi molt millor el projecte. Sí, perquè deies també, parlaves ara de productors, jo crec que és una... És quin temazo, eh? Sí. És que és un temazo. És que, clar, i trobar un productor que vagi amb a la teva línia és molt difícil. Que pot ser molt bo el productor, no dic... O sigui, com m'he trobat gent que és molt bona, és com un profe, toca el saxo, però, tio, no l'entenc. Pues que es dediqui a tocar el saxo, saps? Vull dir, perquè al final tot ha de formar part d'un mateix llenguatge, no? I tot ha de formar part d'aquest projecte... Per això tants músics són productors, no? Exacte. O coproductors, com he fet jo amb el disc.
coproduït, per així dir-ho, amb el Roger, que ha caigut del cel. I ha sigut un productor que m'ha entès, ha pogut arribar on jo no podia arribar, i hem pogut coproduir en el sentit que jo li deia, buah, aquí molaria un... I el Roger, un què? I jo, un... I el Roger, vale, bueno, a veure... I llavors ell ho feia, perquè jo al final he estudiat producció, però he estudiat més home studio, he estudiat com fer una maqueta, el que és un micro, com connectar 4 coses i poc més, però hi ha molts llocs on no puc arribar. Clar. I llavors hi ha... Bueno, digues. No, dic, hi ha l'Àlex i el projecte Etèria, no? Hi ha coses que només t'has permès dir o cantar o treballar sota el nom d'Etèria? Sí, diria que sí. O sigui, hi ha una part de vulnerabilitat que al final tu com a artista sempre és molt complicat posar-te en... No sé, per mi és com si em despullés aquí mateix, emocionalment. Llavors, fer-ho amb un altre nom, amb un personatge, per així dir-ho, que realment té molt a veure amb mi i amb tot el que he viscut, perquè sempre el composar sempre ha sigut algo que m'ha travessat molt personalment, però fer-ho des d'una altra estètica, per exemple, o un personatge, o acompanyada, doncs sempre és molt més senzill i més fàcil. O sigui, que Etèria diries que és com la protecció, no?, que té l'Àlex. Sí, totalment. És com aquella novel·la d'autobiografia, no?, que s'escriu i aquest personatge, entre moltes cometes, l'has treballat i l'has estudiat o ha sigut algo que tenies ganes de que naixés? Crec que ha nascut de manera bastant genuïna, la veritat. També he fet molts anys de teatre, llavors també fent el videoclip vaig com trobar molta expressivitat, tant corporal com emocionalment, i llavors també quan he fet un parell o 3 de bolos també ho he posat en pràctica. Llavors sí que ho he anat trobant, suposo que al llarg del temps ho aniré trobant encara més. Molt bé. Les flors a la mà està estructurat en 7 capítols, com heu comentat, que segueixen les etapes del dol. En quin moment decideixes que aquest procés havia de tenir una forma tan clara? Quina bona pregunta. Crec que perquè sempre tinc una mica com la necessitat d'ordenar-ho tot i de classificar-ho tot i de tenir-ho tot controlat. I per mi, bueno, vaig pensar que s'entenia molt millor que fos així amb capítols, perquè realment ha sigut així. O sigui, a mi el dia que vaig composar amb les flors a la mà em van deixar, literalment, amb les flors a la mà, i llavors va ser des del dia 0 que va néixer tota la resta. Llavors, per mi tenia molt sentit que també es digués així perquè arribés més a la gent. Però, per tant, ara una mica de salseta, però amb les flors a la mà neix com a conseqüència de la ruptura? De que em van deixar amb les flors a la mà, tal qual. Val. Sí, no era una coincidència que estaves composant aquest tema? No, gens. Val. Sempre, o sigui, mai composo temes que no tinguin a veure amb alguna que he viscut. O sigui, sempre visc una cosa, sento una emoció o el que sigui i la dic i l'expresso i surt. No és com si jo em posés un dimarts a les 3 de la tarda a dir, vale, avui escriurem una cançó sobre... Perquè ho he fet, i no funciona. No, a mi, hi ha gent que li funciona molt. A mi no em funciona gens posar-me a dir, vale, ara escriuré una cançó sobre que m'han deixat. No. És com... Per mi és com escriure en un diari, saps? Correcte. Que no... Quin dia has dit que vas néixer? L'11 de gener. Per què? No, dic perquè tot el que estava dient és el que em diuen a mi i sempre em diuen, és que ets Virgo. Ets d'aquests, No, soc Capricornio. Vale. És que això de tenir-ho tot controlat a mi m'ho diuen molt. Jo és que... Jo no hi crec massa, en aquestes coses. Jo amb prou feines sé el símbol que soc, sé que vaig néixer el 10 d'abril i que soc Àries, però més enllà d'aquí no sé quines característiques. Sé que era Marte, el foc i totes aquestes coses. A mi saps més que jo, ja. Em genera curiositat. No sé si m'ho acabo de creure, però m'agrada. Com a tema sociològic, no? De dir, mira, pot ser que coincideixin. Sí, tal qual. Hi ha una mica d'això. I escolta'm, abans ho apuntaves, però creus que el dol és una cosa que es tanca o que hi hem d'aprendre a conviure? No es tanca. No es tanca. Jo crec que no, malgrat que l'últim capítol sí que és com el tancament d'aquest dol, per així dir-ho, abans ho pensava i és que no. O sigui, a vegades ho penso i dic, crec que el disc ha acabat però el dol no. Però no creieu que la superació és com haver tancat? Sí, o sigui, sí, crec que sí que es pot com acabar un dol, però sempre n'hi ha com d'altres, saps? Sí, perquè per mi un dol no és com només perdre una persona, són com molts factors, que visc molts microdols a l'hora
d'existir, saps? O sigui, potser, no sé, no m'agafen d'un programa i vist com o sigui, com per mi els dols són com molta gent que has perdut, moltes coses que has deixat de fer, o sigui, com crec que mai acaba aquest procés de superació de les coses. És com que acaba el dolor... Sí que es pot tancar un dol en concret, clar. això sí. Acaba un dolor, però has d'aprendre a conviure-hi, no? I quan tens el primer dol suposo que ho aprens i després els que venen i els vas com... Sí, però en tot moment, vull dir, el procés de dol entenem que és amorós, no? Sí, aquest sí. Bueno, sí que és veritat que en la seva majoria sí, però a través d'aquest procés de dol sí que és veritat que van aflorar com molts altres dols o molts altres dolors que tenia jo, i n'hi ha alguna cançó que parla lleugerament d'altres coses. Traumites. Sí, bàsicament. He anat massa a teràpia, sempre ho dic. Jo crec que mai és massa, Vull dir, sí, però a vegades ja és com roza el sobreanàlisi, saps el que vull dir? Ja és com m'aixeco pel matí i dic, mama, avui estic... tinc una mica d'enfado, llavors m'aniré un moment a la meva habitació, gestionaré els meus sentiments, sí, i llavors, i ma mare en plan, vale, respecto el teu espai, i és com, ja està, o sigui, com, a vegades roza el sobreanàlisi. Aquest autoescoltar-se, no? Que estic enfadada, saps? Ja clar, està. Vull dir, no va més enllà de que estic enfadada. Però sí, estic molt a favor de la teràpia, No, i tant, i tant. Sí, no, crec que tots estem. Sí, no, jo la veritat és que sí. En el teu treball hi ha imatges molt potents amb la paraula. D'on surt aquest llenguatge tan visual? Bona pregunta, també. Crec que... Perquè he estudiat maquillatge i caracterització i això ha fet com que ara veig la vida d'una manera molt estètica. No sé si m'explico. O sigui, per mi abans eren cançons i ja està. I ara faig una cançó i veig colors, veig textures, veig això em transmet això podríem fer... Perquè al final, quan estudies maquillatge, fas formació del personatge, llavors... estàs molt acostumat a... Vale, tinc una cambrera. Què em neix? Vaig a inventar-me 40.000 coses. Llavors crec que m'ha fet veure com molt estèticament això, i això ha repercutit a paraules estètiques dins del disc, no només en la portada, en el videoclip, etc, sinó també que dins del disc hi hagi com un imaginari de flors, no sé, com el mar, la lluna, apareix molt, també perquè són elements que m'interpel·len a mi molt personalment. El mar m'interpel·la molt, la lluna moltíssim, sempre he estat com superconnectada amb la lluna des de sempre, com també són coses que m'interpel·len a mi, llavors, doncs això. Però aquesta connectivitat que tens amb aquests elements, vull dir, són en general de la teva vida, no tenen a veure amb el procés de dol, o sigui, concretament. No sé si m'explico, No i sí, perquè, per exemple, a la lluna hi ha una cançó que no està encara fora, però que ho estarà, em vaig a fer un petit spoiler, que diu, parla de resar-li a la lluna, bàsicament. I per mi també ha sigut una manera com si estigués fent teràpia, bàsicament, com resar-li a la lluna, d'aquesta manera metafòrica, però com parlar amb mi mateixa. Llavors, ja són coses que m'interpel·len des de fa més temps, però sí que és veritat que en aquest procés m'han ajudat, també. Que també hi són. Exacte. Hi ha una idea també que és bastant present, no? Que és aquest continuar estimant allò que ja no hi és. És una manera de resistència, això, creus? És que l'ésser humà està molt enganxat a les coses. Jo bueno, ara... Massa, La meva psicòloga estarà orgullosa de mi. Avui és com si estiguéssim a teràpia nosaltres. Sí, exacte, ja està. Saps què em passa una mica això amb les meves amigues? Que és com qualsevol cosa és com amor, ja, però les addiccions, no sé què, és com ja tinc aquest llenguatge. No sé què anava a dir, ara m'he oblidat. No, el tema de la resistència. Que crec que... Jo sempre ho he dit que estic, suposo que, no sé si ho he superat o no, però he estat molt addicta a l'amor. I vaig llegir, no soc científica ni res, me perdonais, però vaig llegir com algun article que parlava com que una ruptura s'assemblava a quan deixes una droga, que és com que tens mono d'aquella hormona, no sé, o alguna cosa així, i em va semblar com tan interessant perquè jo quan vaig passar aquest procés del dol vomitava d'ansietat, no podia dormir,
tremolava per les nits. O sigui, era com... Jo sentia literalment que estava en una pel·lícula de drogadictes desenganxant-me de l'heroïna, literalment. Llavors, no sé per què he començat a dir això, però això, que sí, que crec que al final ens fem una idea, ens enganxem molt a aquesta idea per no perdre allò tan bonic que vam tenir o que vam viure i llavors vivim com enganxats a l'esperança. No? Sí, sí. No, i això que comentava Almenys a mi m'ha passat. del tema fisiològic, un estudi així, jo també, vull dir, l'he llegit i m'ha arribat i tal, i és una mica com un consol, no?, quan et passa que dius, bueno, no estic tan boig, és algo que realment és com un bal de panxa, és a dir, és algo que és víric, no?, gairebé, i per tant em puc permetre el lujo de trobar-me malament, d'estar així. Parles també molt, és evident, de coses molt íntimes, no? Però què passa quan una cançó deixa de ser teva i la passes al públic? És un sentiment estrany. És una mica com parlava abans de lo de sentir-me despullada. O sigui, és una cosa molt forta, perquè al final és algo molt íntim, i no només pel que diuen les cançons en si, sinó sento que jo com canto, o sigui, la meva manera de cantar ja em sembla íntima. O sigui, com ja em sento jo molt exposada. Només al cantar una cançó. Imagina't ja cantar una cançó sobre tu, Clar. que has escrit tu. Llavors, això és un procés que és molt bonic i crec que... O sigui, jo ho sento una mica a vegades com canalitzant. O sigui, em sento una mica un canal a vegades, no? Hi ha una cosa que m'està interpel·lant i, pum, ho canalitzo. I flueix. Cap a l'art. Però al final, com a tothom li passa, o tothom a la seva vida ha passat el procés de dol, no? La gent també es pot arribar a sentir... Bueno, segurament se sent identificada, no?, amb les teves cançons. Sí, per això... Bueno, no me recordo quina era la pregunta, però que per això també és com que és una cosa molt bonica, però és una cosa difícil i estranya d'experimentar al principi. I hi ha una diferència entre quan quan el públic se la fa teva perquè la publiques, per exemple, a Spotify, o quan se la fa seva perquè els hi cantes? És a dir, et notes amb un estadi plus de vulnerabilitat? Sí, però em fa menys vergonya. O sigui, és com... Per exemple, quan posen les meves... O sigui, si potser estic amb una amiga i posa la meva cançó, és com, ai, no, treu això. Saps? Però perquè al final és algo que jo ja he canalitzat i llavors és com que ho estic veient des de fora, és una sensació com estranya, perquè la gent ho està rebent, però jo també. Val. I quan jo canto en directe, allò ha passat i tu ho has rebut. I ja està, jo no ho veig. Suposo que saps? quan agafes un micro i ara estem parlant en directe i després quan t'escoltes la gravació, no? Exacte. Que et deu diferent, grinyolar alguna cosa, la no? sensació. A mi m'agrada més en directe. És més vulnerable, però també quan vaig gravar la cançó ho vaig fer molt pensant. És una cosa que també ha canviat molt, que aquest disc ho vaig fer molt pensant en què estava dient, quina textura vocal o quin recurs vocal volia utilitzar per cada moment de les etapes del dol, que tingués tot com una coherència vocal, també. I jugues amb aquestes emocions quan estàs en directe, per exemple? Sí. Sí. Totalment. O també molt de quan mira la càmera, el públic, o quan... Perquè jo cantava molt així, Val. amb els ulls tancats, que ho faig molt, però he après com a fer-ho en moments i després mirar la gent, perquè com així també interpel·les més el... Per tant, surt també aquest Àlex més teatral, no? Exacte. Clar. Sí. Clar, perquè normalment quan fas un concert o així, no toques sola. Mira, ho feia sempre sola i des de que vaig començar matèria intento no fer-ho, perquè és un exercici mental molt gran a l'haver de portar tu al concert tu sola, com tu presentar, tu cantar, tu tocar la guitarra, si t'equivoques... O sigui, clar, tens l'avantatge que si t'equivoques tu ho pots solucionar tu. Clar. Però sí que és veritat que costa molt com portar un concert, sobretot els concerts llargs, d'una hora és com molt cansat, perquè has d'estar tota l'estona pendent de què ve, què no ve. Llavors, des que estic a matèria he fet 2 formats. He fet en banda, que he trobat una banda xulíssima, a més amb una ballarina... O sigui, és un baixista, un guitarrista, una cantant que fa amb mi les segones veus, i una ballarina / performance, que també crec que li enganxa molt. Llavors, d'aquests concerts hem fet un. Llavors, aquest concert el vam gravar i llavors estic en procés d'enviar-ho a llocs i que la gent ho vegi en format banda. I després hem fet... tinc una amiga que es diu Maria Antònia Roses, que crec que també la coneixeu,
que els nostres projectes quadraven molt i llavors això, vam començar a fer aquest concert format meitat cançons teves, meitat cançons meves i ens acompanyem mútuament i així no estem soles davant el peligro d'un concert i també funciona molt bé. Ara comentaves, no, el tema d'aquestes col·laboracions i no només amb cantants, també amb artistes, doncs, com pot ser això, una ballarina, uns músics. Et sents que formes part d'un panorama cultural concret o vas més a la teva bola i busques anar a la teva bola? Crec que vaig a la meva bola i si formo part... O sigui, crec que... És que això també és un temazo, sí. El tema perquè se'ns ven molt, no? Jo que porto cantant des dels 5 anys, no, perquè vas a triomfar, perquè tu... preséntate a la Voz Kids. Jo m'he presentat a la Voz Kids, i a Idol Kids, i a Got Talent, i a Euphoria. Hem passat per aquí, I a OT, saps? Com... Sí, Vull dir, com m'he presentat a tot arreu i no m'han agafat pràcticament a ningun lloc. Vaig anar a Idol Kids, vaig fer la primera semifinal i també vaig marxar. I al final és com que se'ns ven molt i aquesta Àlex petita que volia molt fortament i estava com també molt addicta a això, crec que ha canviat molt també que quan te n'adones de que fas música perquè tu vols i perquè és la teva passió, deixes d'estar com a esclava de la gent. Llavors, òbviament vull que la gent m'escolti i òbviament m'agradaria que el meu projecte arribés a algun lloc i treballo cada maldito dia perquè sigui així, però no canviaré res ni seré esclava de ningú públic. O sigui, jo per mi canto el que m'és genuí, el que em neix, i que potser demà serà... O sigui, no estic dient los que hacen reggaeton, no? O sigui, vull dir que si demà em neix fer reggaeton, el faré perquè em neix. Però no... Bueno, això, no sé si resposa a la teva pregunta, però... No, i a més és molt interessant, no?, com has combinat aquests dos inicis o aquests dos tipus d'inicis, un més lligat als càstings i aquesta cosa més comercial. És horrible, és que és un procés horrible. I després la teva carrera com l'has fet néixer amb un altre escenari, en un escenari molt més íntim, molt més tancat, molt més propi, totalment. No? Jo sempre dic que perdo el nord un cop a la setmana. O sigui, un cop a la setmana, mentre el pensament de és que no em coneixerà ningú i no seré mai famosa i no arribaré mai a res i no sé, tal, no sé què, deixo la música. Llavors, o sigui, aquest pensament m'entra un cop a la setmana. I un cop a la setmana haig de pensar, haig de parar, respirar i pensar. Em dic a mi mateixa. O sigui, m'ho dic, real. Sí. Tu per què fas música? I em contesto a mi mateixa, perquè m'agrada i perquè és la meva passió. Me la pela si m'escolta la meva iaia i la meva mare. Llavors segueixo amb la meva vida tan tranquil·la. Clar, és el que anava a dir, no? Que és molt interessant i valorem molt, no? Que un artista, després d'haver passat tants càstings, després tants concursos com la Voz Kids, Operació Triunfo i tal, no hagis caigut en el bucle de dir, hòstia, ja ho deixo, ja no... Vull dir, que hagis pogut tirar endavant tot aquests llocs que potser et van tancar les portes. Perquè al final la música és un producte. Clar. És que és com tota la vida en aquest sistema capitalista. Malauradament, Són diners. No, és horrorós, però és el que hi ha. I ara, pels dos, I llavors quin creieu que és l'èxit de la música? És a dir, quan creus que assoleixes l'èxit? Jo crec que quan tu fas la teva música, que realment vols, i a sobre veus que a la gent li agrada i que es comença a moure, doncs això jo crec que és... Molt bé. Bueno, per mi, No, totalment. Sí. Que guai. Estic molt d'acord. Vale. Vens d'un disc conceptual, molt lligat a un procés vital concret. Llavors, què ve després? Molt bona pregunta, també. També, bé. És que en Jordi és un crac, Doncs crec que un altre disc, pensar en un altre disc o en un altre EP és com massa. Llavors, de moment estic com amb cançons concretes, perquè com per exercicis de classe estic acabant de composar, intento que em surti genuí que aprofitar-ho pel meu projecte. Llavors, de moment tinc un single mig preparat, però ja és altra onda, una mica. És més... No sé com dir-ho, És que un dels meus millors amics no és amb el que he produït això, però és productor com més de techno, no serà techno, però sí que estic com explorant amb coses que no estiguin basades en una estructura guitarra i veu, com ho són totes les cançons d'aquest disc, o quasi totes, crec que n'hi ha una que no, i a partir d'aquí d'una guitarra i una veu afegeixes sons electrònics,
estic experimentant més amb trobar-ho des de directament un so o un pad, unos pajarillos... Està sortint una mica del pop, cançó d'autor. Sí. Però crec que serà guai i tinc moltes ganes. Però bueno, primer que surti el disc, que encara no ha sortit. Llavors ja m'estic dient a mi mateixa, Step by step, no? Perquè si estàs ja pensant en el tercer single stop. Jo el que et volia preguntar també és que el disc aquest, clar, només hi ha penjat el capítol... Sí. Només has tret el capítol M'ho 1 pregunta i el tothom. capítol 3. I nosaltres, quan estàvem escoltant-te, dèiem, ostres, i el 2, què? Doncs mira, això és purament perquè m'han aconsellat que... O sigui, a veure, la cosa és, el meu disc té 7 capítols, però m'han dit, clar, has de treure singles abans del disc. Llavors vaig pensar, vale, què faig? Trec el capítol 1 i llavors trec el disc directament? És com... No? O sigui, avui en dia la gent treu més singles. Sí. I estava pensant... I després vaig dir, és que clar, ara sí trec el capítol 7 i després el 3, és que em posaré molt nerviosa perquè no està ordenat. Clar. I després dic, què faig? Trec el capítol 1, després el 2, després el 3... Però llavors quan tregui el disc ja no hi haurà cap capítol sorpresa. Llavors la gent no escolta... Bueno, Sí. llavors després de moltes hores de reflexió vaig decidir treure el 1, el 3 i 2 més. Llavors, quan surti el disc hi haurà 3 capítols sorpresa. I un d'aquests sorpresa és el 2, per això no hi és. I quin diries que és la cançó que més, el capítol que més t'agrada a tu, personalment? Això és quan li preguntes a una mare quin fill és el preferit, Bueno, és difícil. ara estem Però aquí. és que segur que el tens. Clar. Estic convençudíssim O que el el que tens. vas gaudir més quan el composaves, o el que et porta un moment més dolç. Diré O... el capítol 5. Perquè és el capítol, crec que més fàcil. O sigui, el dia que ho vaig fer, aquell mateix dia vaig fer tota la lletra i després vaig fer tota la música i la melodia. I crec que també és el més honest, és el més diferent a tot el que he fet. Té una part de rap per la cara. I, Que fas tu? Sí, que faig jo. Sí. I també és el que parla de coses diferents. Parla molt de la música, de com m'he sentit al llarg del temps. També parla molt d'una persona que ja no hi és a la meva vida, que tenia molt a veure amb la música. Llavors crec que és també especial perquè parla d'una cosa diferent i és un capítol diferent. I crec que és el meu preferit. I també la producció va ajudar moltíssim perquè és el que més producció té i menys guitarra. Quin capítol és? Es pot dir el nom del capítol? Sí, a veure si me'n recordo. No, sí, es diu Explotem, la cançó, capítol 5, Abisme. Ja té un nom també més... Sí, més profund. Més explosiu, que no? viene, Una que cosa viene. més d'exacte. Sí. Escolta'm, per acabar, ens ha quedat molt clar què és el que has sentit tu amb tot el procés, però què t'agradaria que sentís algú que està passant per un procés vulnerable quan escoltés el teu treball o els teus temes? Doncs m'agradaria que, sobretot, que no se sentís sol o sola, perquè crec que la soledat és una cosa molt dura i tu quan estàs... O sigui, a mi m'hagués agradat quan potser fa anys estava vivint moments difícils, que de fet vaig tenir artistes referents que em van ajudar o que parlaven d'això, em van ajudar a sentir-me menys sola. Jo crec que seria el que em faria més feliç. Molt bé, ens quedem amb això. Bueno, i per acabar M'agrada, també una sí, mica sí. la tertúlia, sempre fem un joc als nostres convidats, un petit joc, que és, jo et proposo 3 situacions i 3 cançons. Aleshores, has de col·locar cada cançó a la situació que tu creguis oportuna. Les 3 situacions són el teu funeral, una nit de passió, i després el moment aquest de treure els passos prohibits en una party loca. Vale. I les 3 cançons són Bon dia dels pets, Uau. Billie Jean, de Michael Jackson, i la tercera és Amb les flors a la mà, capítol 1, Absència. Ostres! Va haver una persona a la meva vida que estava obsessionada amb Michael Jackson i que vaig acabar odiant aquella persona i tinc el Michael Jackson creuadíssim. I només puc recordar-me aquella persona. És com, però, saps com la típica persona que la seva personalitat és Michael Jackson? Sí. Pues, bueno, és igual. Anava caminant fent el No, moonwalk. literalment. Pues no, fota-la a la molt greu, festa va ser i molt així greu. pots anar bevent alcohol i oblidant-ho, no? Sí, Vull dir, Billie Jean a la festa. clar. Bon dia, el meu funeral és una mica... És que clar, bon dia en una nit de passió també és
No sé. Bon Bueno, dia al meu Hem funeral. tingut convidats, Hem tingut de tot. convidats que l'han posat al funeral. És irònic, Sí. està bé. Bon dia, està bé. Sí. I amb les flors a la mà és així com més íntima, no? És que si no, Sí. bon dia en una... És que te corta el rotllo ja, el bon dia... No. Sí, bueno, has de... Una Així nit de amb les passió, flors a no la mà, sé. nit de passió. Sí, vinga. Vale, doncs molt bé. Bon dia doncs... és un tema... Jo l'escolliria, Que m'agrada molt, bon dia. Pel meu No, però és que és el que diem sempre, és a dir, crec que portar aquest to vitalista en un funeral acaba de trencar tots els convidats. I els que Sí. convidats, Jo Sí, ja parlo del els meu funeral convidats. amb convidats. M'imagino A qui convidaràs molt tu? sovint. El teu Bueno, funeral? això dependrà dels meus allegados, però... Faràs jo una targeta de... Jo faré una llista i un esdeveniment. M'imagino molt sovint al meu funeral, però Oi? molt sovint. En plan, com reaccionaria si ara em moro? Sí. Com tota la gent del meu voltant, qui vindria, Home, qui tu, no... tu no crec que reaccionis molt. Jo no. Però com és una cosa que m'encantaria viure'l. A mi també, Bueno, eh? Sí, ja a mi està. també, M'he de tio. FOMO, m'he de FOMO Sí, al meu jo funeral. també. Jo sempre he dit la cançó, vull deixar escrit la cançó que vull Sí. al meu Sí, funeral. totalment. Sí. De fet, jo en el... Bueno, Que no jo, serà bon dia, però... jo ho he deixat escrit i sí. Uau. No, és Ho tens escrit ja. En un llibre, sí, però Ah, d'això va. ja en parlarem quan em convideu al programa. Sí, hi ha un capítol d'això. I sí, crec que és allò que tots jo crec que ens agradaria mirar per un foradet. Però bueno, no sé, la tecnologia avança molt ràpid, qui sap. Vull dir, no? Home, ha vist Black Mirror? Per això. Black Mirror hi ha un capítol que... Vull dir que cada vegada estem més a prop. Qui et diu tu cada cop ens forraríem, si fóssim funerals? Allò Bueno, de- va, que estem aquí per prou parlar ja. de música, va. Va. Edu. Bueno, podríem estar una bona estona, també, parlant de funeral, però Sí, bueno, hem i vingut tant. aquí a parlar exacte, de música. Parlem de música. I, Àlex, Jordi, avui, com bé ha començat l'any nou, també us porto una secció nova, vale? Però abans d'entrar en aquesta secció, Àlex, et vull fer una pregunta una mica directa, que és, alguna vegada has treballat gratis i has sentit que s'aprofitaven una mica de tu? Sí. És el dia a dia de les artistes. Ho he viscut tant com a cantant, com a actriu, com a maquilladora, sobretot com a maquilladora. És molt, Sí, és eh? molt fort lo de les maquilladores. Sí. Però, bueno, aprens a acceptar que és el que hi ha per poder començar, perquè al final necessites portfolio, necessites actuar, necessites començar a tenir vídeos, així com sentir que s'han aprofitat de tu com a mala fe, no. Però sí que és veritat que sí, o sigui, que ens aprofitem d'això perquè és l'única via que tenim, no?, en col·laboració. Però també ho he fet jo quan he necessitat jo gent. Vull dir que al final és l'única manera que tenim, la gent que no tenim pressupost per pagar 1.000 euros a cada persona, llavors és el que hi ha. Però sí, la gent s'aprofita molt d'això. Bueno, això que acabes d'explicar no és una excepció, sinó diríem que, com estaves dient, és una fase gairebé obligatòria per bueno, en el món de la música i en general per tota la gent que està relacionada amb el món artístic, no? Sí. El problema no és que passi, sinó que ho hem agafat com algo normal, no? I no és una sensació personal ni de coses de músics que comencen, sinó que altres artistes i artistes amb renom han parlat d'això, precisament. Prince, per exemple, va denunciar durant anys que la indústria esperava que els artistes ho donessin tot mentre no rebien pràcticament res a canvi. I d'aquesta manera feia també que una mica els artistes anessin perdent com aquest valor seu, no? I aquest valor de crear coses seves, també ho parlàvem abans, no? Steve Albini, productor de bandes mítiques, sempre deia una cosa molt clara, que el sistema està pensat perquè molts músics treballin moltíssim i guanyin gairebé res. No perquè no siguin bons, sinó perquè el sistema funciona així. Totalment. Bandes com Arctic Monkeys, que em declaro molt fan d'Arctic Monkeys, bueno, ja ho saps, Jordi, clar, després ho van patar molt fort, però van començar tocant en sales i a llocs que no els hi pagaven res o els hi pagaven molt poc, amb la promesa aquesta implícita de ja arribarà el vostre moment. I clar, en el seu cas sí que va arribar el seu moment, però molts altres que encara estan esperant No hi aquest arriba. moment que mai arriba. Aleshores, avui us porto el Manual de Supervivència Musical, capítol 1, mira, com les teves cançons. Em posaré una mica sèrio i us llegiré un comunicat que vull que cadascú agafi a la seva manera. Però el vull llegir no només per músics, sinó per aquestes persones que he dit abans, no?, que es dediquen doncs, al món més artístic. Sisplau, música.
Treballar gratis no et fa menys professional. Tothom ho ha fet alguna vegada, i dir-ho en veu alta no hauria de fer vergonya. El problema no és treballar gratis. El problema és quan et dius a tu mateix que és una oportunitat, però en el fons saps que només és feina. Si no hi ha diners, que hi hagi una altra cosa clara a canvi. I clara vol dir clara de veritat. Temps, aprenentatge real, control creatiu o una visibilitat que no sigui només una frase bonica. Perquè la visibilitat que no té context, ni retorn, ni continuïtat, no és visibilitat, és soroll. I aquí és on entra la part incòmoda. Si no hi ha diners, si no hi ha aprenentatge, si no hi ha control i si no hi ha un benefici real, potser no és una oportunitat. Potser és algú estalviant-se pagar-te. Dir que no també forma part del camí, encara que et creï certa por, encara que sembli que tanca portes. Perquè el que desgasta de veritat no és dir que no un cop, sinó dir masses vegades que sí. I acaba pensant que el teu treball no val res. I amb això acabo avui el manual de supervivència, un manual que no és oficial, però que almenys crec que sí que és real. Molt bé, Molt on bé, s'ha Ives. d'afirmar? On se tiene que Totalment. afirmar? Sí. Sí. No, és una problemàtica molt real. De fet, al taller de músics en parlem molt. Al sindicat on estic vam fer una campanya fa poc i ni els propis músics eren conscients de la precarietat que vivien, perquè al final el valor de la música, jo sempre ho comparo i li dic a la gent, tu imagina't que tu t'han d'operar i li dius al metge, no, és una col·laboració, saps? És com que com és música o és art, no ho valorem igual. Bueno, perquè No sé. també el món musical, i no només el musical, sinó el de la faràndula en general... Sí, amb tot el que té a veure amb Sí, s'ha el món vinculat artístic, també no? molt al fet aquest de les xarxes socials i de la visibilitat i tot Totalment. això. Llavors, ens sembla que en el món que vivim és com una moneda de canvi, el fet de dir no et pago un puto duro, però et poso a totes les xarxes. Bueno, és una manera també que hem, com deies, és a dir, també hem acceptat i també la utilitzem quan sovint ens hem d'autogestionar. El problema és quan això ho fa gent que et podria pagar. Exacte. O quan ho Però fa... que normalment és gent que et podria pagar. Sí, perquè Sí. si no, sí que realment és una col·laboració en el sentit més pur de la paraula. És a dir, és tu col·laborant amb un altre artista, és tu ajudant un altre artista, és un altre artista ajudant a tu, vull dir que... No, molt bé, Marc. A mi m'agrada. m'ha passat i al final, Sí. no, segurament t'haurà passat a tu també, però al final, quan els hi dius que no, aquesta gent s'enfada. Sí, I és com en sèrio? sí. Vull dir, m'estàs oferint una cosa que no em pagaràs Sí. i te la rebutjo i a sobre t'enfades. Sí. És curiós. Però Sí, passa. Passa, i perquè moltes vegades tampoc van acompanyades de garanties, no? Perquè a sobre no és només que tu no cobris, sinó que a sobre encara et reporta despeses. Totalment. Despeses A mi de el material, transport, de així material, de rodatges que no m'han Correcte. pagat el material. Clar, sí. Pero lo hace el primo, que lo hace mejor, ¿no? Bueno, Y pues lo que hace, no, mejor no, lo hace a... Porque se lo haga el primo. Ja Exacto. està. Jo va arribar un moment que és que se lo haga Sí. el primo, i ja està. I al final ja acabes trobant el teu espai, acabes trobant a la gent que et valori i un projecte i una veu que tira Sí, endavant. totalment. Sí. O trobar les col·laboracions que realment t'interessen per X cosa. Correcte. O nos cogemos 4 amigas, una fotògrafa, un estilista Clar. i vamos a hacer fotos, però perquè ningú té un duro i som totes estudiants. Sí, però sí. quan ja és una... Això que has dit, que Una sí que et empresa poden pagar, o- és que és vergonyós. Fa ràbia. Bueno, escolta'm, doncs ara sí, anem a enfilar aquella part gairebé final del programa. Edu, posa'm aquella musiqueta de morts. Exacte, que torni a sonar, perquè a la corda fluixa hi ha discos que ens resistim a donar per enterrats. Un programa més, fem aquest exercici d'introspecció musical, mirar enrere, remenar prestatges i reivindicar la música d'ahir que volem que continuï sonant pels segles dels segles. Amén. Benvinguts i benvingudes a aquesta secció que, mica en mica, ja comença a fer olor a clàssic. Aquí insistim, obrim làpides i traiem la pols amb una sola idea al cap, que aquests vinils tornin a girar com es mereixen. Avui el ritual serà doble. Amb el vostre permís, començaré jo amb un vinil propi, un d'aquells discos que no accepto que caiguin en l'oblit i que avui que avui se'n tornarà a parlar. I tot seguit et donarem pas a tu. Així que posem l'agulla, baixem el volum del món exterior i obrim una vegada més les portes del Club dels Vinils Morts. Doncs bé, A veure què ens porta en Jordi avui. traiem de la cripta un disc Uau. que no només no està mort, sinó que encara supura influència per totes bandes.
Parlem de Californication, dels Red Hot Chili Peppers, publicat l'any 99, just al llindar d'un canvi de segle i sobretot d'un canvi de pell pel grup. La portada ja ens diu moltes coses abans que soni la primera nota. És aquella fotografia mítica de la piscina amb un cel blau, amb les palmeres, el reflex aquest gairebé irreal. És una postal perfecta de Califòrnia, però també una trampa. Tot és llum, tot és desig, però sota l'aigua s'hi amaga vertigen. És una promesa, és un miratge, és exactament el que el disc ens explica, no? Perquè Californication parla de la cara fosca del somni californià, la fama, la indústria de l'entreteniment, el sexe convertit en mercaderia, les addiccions, el buit que queda quan ja ho tens tot. Musicalment és un punt d'inflexió, menys punk, més melodies obertes, més espai per la introspecció. Cançons com Other Side o Californication no només van marcar una època, van redefinir el so del grup i el van convertir en transversal, capaç de connectar amb una generació sencera que començava a sospitar que el futur no seria tan brillant com li havien promès. I ara ve, ja ho sabeu, l'anècdota, que és el que m'agrada dels discs també, que és perquè aquí al Club dels Vinils Morts, ja ho sabeu, també hi ha lloc per aquests conflictes emocionals. I jo tinc el cor partit perquè aquest àlbum mític comparteix nom amb una de les meves sèries preferides, amb Californication, i resulta que el grup va demandar al canal Showtime per utilitzar el títol de Californication a la sèrie protagonitzada pel personatge del Hank Moody, reivindicant l'autoria del concepte creat. És a dir, aquest títol va anar més enllà i va crear aquest concepte de Californication, no? I per mi és un divorci cultural dolorós. És estimar profundament un disc i estimar profundament igual una sèrie que porta el seu nom com a bandera. Potser això també és Californication, contradicció, excés i una bellesa incòmoda. Així que avui, amb tot l'amor i una mica de recança, tornem a posar l'agulla sobre aquest disc que no hauria d'haver vort mai. Perquè alguns vinils, com alguns somnis, encara mereixen una altra volta. Molt bé. Molt bé. No, de fet, jo t'anava a dir, Jordi, que m'agraden molt, considero que són un grup molt bo. I Però... sempre, no he sigut superfan de Red Hot, però sí que m'hagués agradat anar a algun concert. I no he anat mai a cap concert de Red Hot. I m'agradaria anar a un. Bé, és aquesta atmosfera, no? A mi era un grup que d'entrada tampoc em va cridar, quan parlo d'adolescent, no m'acabava de cridar, però sí que va ser com... Hi ha vegades que hi ha artistes que és com que t'empenyes una mica a estudiar-los perquè vols que t'agradin, no? Perquè notava que hi havia un aura, hi havia unes lletres, hi havia un so que era fosc, que a la vegada era melancòlic, i trobo que encaixava molt bé amb el Jordi del moment. Això també ho vaig fer amb Post Malone, no? De dir, hòstia, crec que hi hem d'anar, no? Cap aquí, i realment quan ho descobreixes, doncs, bueno, t'hi enfonses. I aquest era un CD que jo tenia per casa i aquest any els meus pares per Reis me'l van regalar en vinil i vaig dir, doncs hem de començar l'any ressuscitant-lo i donant-li aquesta nova vida. Totalment. Sí, de no? fet, jo vaig a un soc monitora d'un campament de rock als estius i Red Hot cada any cau. Sona, Cada any cau a les jams. És que, a més van marcar una... Vull dir, aquella època també van marcar una estètica, és a dir, aquella cosa més punk que després es van apropiar a molts grups com Blink i tot això, ve molt d'ells, aquells mitjons cap amunt, aquells pantalons curts, les samarretes de tirants, tota aquella cosa, van ser un grup molt, molt pioner, més enllà del so, evidentment. Què? Tenim algun vinil? Jo he portat 2, Val. si us sembla bé. Clar. Llavors, començo amb el Back to Black de l'Amy Winehouse. No podia no portar aquest disc. O sigui, aquest disc ha canviat tot. O sigui, jo el vaig descobrir més o menys amb 12 anys o així, potser menys, 10 o 12 anys. Jo estava completament boja. Jo... a l'aniversari de la Amy Winehouse i a l'aniversari de la mort de la Amy Winehouse, que són el 14 de setembre i el 23 de juliol. No. No, completament boja. Em vestia d'Amy Winehouse i feia tot un ritual i anava tot el dia vestida de rotllo amb l'eyeliner, amb els aros, sí, amb un vestit,
em comprava coses per fer aquest ritual, penjava posts a Instagram dient hace 9 años y el corazón roto, saps? Ho dius en passarà passat. amb Guillem Gisbert. Amb... Tio. Podem seguir. I ja està, i va canviar molt la meva vida aquest àlbum. És un display de foscor, back to black, Sí. però no sé, és espectacular, és que no ho sé dir en paraules, però és increïble com aquest disc ha canviat la vida de molta gent. I aquella efervescència la conserves? És a dir, ara ens parlaves en passat de quan et No, vull dir... o sigui, no tan boja, Sí. potser, però sempre m'he sentit molt connectada amb la Amy. No sé per què, però és com... O sigui, és una història com tan tràgica. Jo sempre li deia a ma mare, jo faré molta música per compensar tot el que no va poder fer ella perquè es va morir, no? Uau. I, no sé, sempre m'he sentit molt connectada perquè al final és una persona que va patir moltíssim, que va tenir una relació horrible, que tothom la va tractar fatal. És que m'he vist tantes entrevistes feia els meus treballs de literatura sobre la Amy Winehouse, completament boja, però connecto molt perquè crec que era una persona que va patir molt i que no va poder superar-ho i és molt trist. Jo amb aquests artistes sempre penso, ostres, la quantitat de temazos Literalment. que haurien pogut fer I tant. Sí, si molt encara fort. siguessin... Sí, i després la part així més tràgica, que aquesta ja la portaré jo, també hi ha una part que segurament no hi hauria hagut tants temazos si no haguéssim viscut Ja, amb aquesta totalment. intensitat. No, totalment. I això- Totalment. Bueno, forma part del grup aquell d'artistes dels 28, Dels 20. 27. 27, sí, sí. el Kurt Cobain, no? Sí. Totalment. I tants altres, clar. Però sí, super especial. M'encanta, molt bé. I després he portat l'únic vinil que tinc. Oh, Per molt què? bé, vale? Solen ser molt cars, Sí. llavors mai me'ls compro, però amb el Bono Cultural me'l vaig poder comprar. No és publicitat. I res, és el de la Billie Eilish, l'últim que ha tret, el Hit Me Hard and Soft, que, a part de que m'encanta perquè som tot blau, com el meu cabell, m'encanta l'estètica i tot, vaig anar a veure'l al concert del Palau Sant Jordi i també vaig... Vibrar. No, jo no podia parar de plorar, Sí? hiperventilar i dir, que guapa és, que guapa és. I així tota l'estona, o sigui, la meva amiga flipant i jo plorant, no podia parar de dir, és que és tan guapa, és que no puc més, és que tal. O sigui, que he de cridar les cançons, completament boja. O sigui, també vaig viure molt, aquest m'ha agafat fort, però sobretot el primer, el When We Are Fall Asleep, Where Do We Go? Increïble, o sigui, l'aranya sortint-li de la boca al videoclip, jo flipava. També era com connectava molt emocionalment amb tot el seu patiment, amb com ella feia... És que no sé, és una artista que em flipa. També al Happier Than Ever vaig liar a la meva mare, a la meva amiga i a la seva germana i a la seva mare perquè anéssim totes a Amsterdam només per veure el concert de Sí, Happier Than Ever. No, molt boig. Ja Esperem que no mori, No, per No. favor, em moro. I a més, ella ja deu tenir més de 27, no? No, què? No? gens. Sí, tan jove? Crec- Crec que és 23 o com... 24 anys. 2000... No recordo, però com 2002 o 3, I ja té un Òscar. Sí, molt fort. És Aquí que ha guanyat molts rècords. Hi ha una cançó que es diu Ocean o alguna cosa així. Sí, Ocean Eyes. Aquesta Ocean Eyes va ser la primera cançó que va cantar ella a la seva habitació, va fer un videoclip, que el videoclip és ella cantant amb una làmpara així com d'ones, Sí. i es va fer com superviral i a partir d'aquí va fer el primer EP i després el primer disc. És molt xula aquesta cançó. Sí, no, i la carrera seva també és heavy, Vull dir, si és tan jove i ja, si no m'equivoco, crec que té l'Òscar. Sí, el té. I ha pogut fer una cançó per una pel·lícula de James Bond. Per tant, ja té 2 xecs a la vida d'un artista que bé. M'agrada. Jo és que sóc molt cinèfil i molt cinematogràfic i això em tira molt. Doncs, vale. I fins aquí aquest primer programa de l'any, a la corda fluixa, un any que no podria haver començat millor, amb un artista que ens ha parlat de dol, de processos, de ferides obertes i de com transformar tot això en música que acompanya i que queda. Ha estat un plaer enorme començar aquest 2026 amb l'Àlex, amb el seu projecte, amb Matèria. Moltes gràcies. I abans de marxar, com sempre, et toca dir gràcies. Gràcies a l'Edu, perquè fa que tot soni com hagi de sonar. Gràcies, Edu. I fins aquí aquest primer programa de l'any, de la corda fluixa, un any que no podria haver començat millor, amb un artista que ens ha parlat de dol, de processos, de ferides obertes i de com transformar tot això en música que acompanya i que queda.
Ha estat un plaer Nosaltres ens enorme acomiadem, començar però no en aquest silenci. 2026 Tanquem amb aquest l'Àlex, primer capítol de amb el l'any seu projecte amb un tema d'Etèria, gràcies. perquè no hi I ha abans de millor marxar, manera de com sempre, et començar toca dir que gràcies, deixant gràcies a que la l'Edu, música perquè fa que parli. tot soni com Això hagi ha de estat sonar. La Corda Fluixa. Gràcies, Cuideu-vos al i nostre fins tècnic aviat. de so. Gràcies a JRIS Productions per donar-nos aquest espai i la confiança cada setmana. I gràcies, sobretot, a totes les persones que ens escolteu, que feu créixer aquest projecte i que doneu sentit a encendre els micros. Nosaltres ens acomiadem, però no en silenci. Tanquem aquest primer capítol de l'any amb un tema d'Etèria, perquè no hi ha millor manera de començar que deixant que la música parli. de plorar i Això ha plorar i estat plorar La Corda i Fluixa. pensar Cuideu-vos i fins aviat. que espero que estiguis bé. Ha sigut cada moment bonic, aquest somriure tímid que no puc amagar. Els vespres veient el mar i cada hora de tren pensant quina sort que tinc. Em quedaré amb les flors a la mà. Em quedaré amb les ganes d'estimar. Aquest camp de girassols jo el seguiré regant, el seguiré regant. Si no està escrit als estels, sé que no creixerà. Ei, ara que sóc aquí asseguda pensant, només recordo les coses que mai van passar. I sé que sóc de sentir tant, que sento tant i tant i tant i tant, que no puc parar. I si les nostres mirades ja no es tornen a creuar, no oblidis que els meus ulls un dia et van enlluernar. Em quedaré amb les flors a la mà. Em quedaré amb les ganes d'estimar. Em quedaré amb les flors a la mà. Em quedaré amb les ganes d'estimar. Aquest camp de girassols jo el seguiré regant, jo el seguiré regant. Si no està escrit als estels, sé que no creixerà. Gràcies.